I la nit de l'Art de Palma arriba aquest dijous a l'edició número 18. Avui s'ha presentat el programa d'actes d'aquesta cita, que arriba a la majoria d'edat, amb 28 espais d'exhibició d'art. Galeries privades, museus i centres públics exhibiran els treballs de pintors, de videoprojeccionistes i de músics. Galeristes i representants polítics s'han reunit avui migdia per presentar una de les cites més importants de la cultura palmesana, la Nit de l'Art. Dijous que ve, 28 espais participaran en aquesta cita per exhibir cultura, ja sigui en forma de pintura, videoprojeccions o música. La Nit de l'Art representa ja la ciutat en camino i la ciutat de la que presumimos, quienes tenemos la suerte de vivir en ella. Porque por un día, por una noche, la ciutat s'entrega i se consagra generosa a la cultura. La Nit de l'Art arriba enguany a l'edició de 8 organitzada per les dues associacions de galeristes palmesans. Compta amb el suport econòmic de l'Institut d'Estudis Baleàrics, que atorga a cada associació 6.000 euros a repartir entre els galeristes i també l'ajut de Cort i el Consell de Mallorca. En tot, els galeristes demanen abaixar l'IVA cultural del 21% i una llei de mecenatge. Vull demanar que les autoritats polítiques tinguin en compte que amb un IVA del 21% no es pot fer feina de cap manera. I vull que sàpiguen que també sense una llei de mecenatge que no acaba d'arribar, no es pot fer feina de cap manera. El que nosaltres podem dir com a govern de les Illes Balears sí que vos vull dir que nosaltres estem fent feina en aquest moment en un avantprojecte de llei de mecenatge de les Illes Balears, que evidentment en tota la part de SIVA nosaltres no mos hi podem... No tenim part legislativa. Un dia després de la Nit de l'Art se celebrarà la segona edició del Fòrum de Turisme i Art Contemporani, que comptarà amb professionals internacionals de la cultura.